Ahir, des del mòbil, vaig demanar cita prèvia per donar sang. Entra a donansdesang.cat. A l'Associació de Donants de Sang ja ens hem acostumat a reservar cita prèvia. T'apuntes? Entra a donansdesang.cat i reserva la teva hora. Hola, per donar sang és necessari demanar cita prèvia. Per això només cal que entreu a donansdesang.cat i demanar dia i hora. La teva sang és molt important. Quan dones sang, ajudes 3 persones com a mínim. Reserva ja cita prèvia i vine a donar sang. L'adreça electrònica és donansdesang.cat. Gracias. La Asociación de Donantes de Sangre Barcelonès Nord os recuerda, donantes de sangre, que para donar hay que pedir cita previa en la página web donarsang.gencat.cat o en la federación donansdesang.cat. No lo pienses, te esperamos! Ja he demanat cita prèvia. Apunta't tu també a donansdesang.cat. Vens amb nosaltres a donar sang? Abans has de reservar cita prèvia. Recorda, donansdesang.cat. Guarda, vam a donar sang? Oh! Hem de demanar cita prèvia. Home! Hem d'entrar en web donansdesang.cat. I a tu demanem la cita prèvia. Ah, eleu!